La Fundació Esportiva Figueres de Futbol Sala va rebre el passat diumenge el 12è classificat, el Teià, en un maig que aparentment havia de resoldre còmodament, ja que actualment els figuerencs són líders de la classificació. No obstant, els visitants van deixar entreveure ràpidament que no seria un passeig militar i el porter local Toni va tenir més feina de la prevista. El Teià va plantejar un partit molt seriós, ben plantat al darrere, amb una disciplina tàctica impecable i esperant pacientment la seva oportunitat per muntar ràpids contraatacs. Fruit d'això, el verd donava el primer cop d'efecte als visitants, davant de la sorpresa dels assistents al municipal figuerenc. Com en d'altres ocasions, tocava remuntada. Per fortuna, la qualitat dels locals va fer que ràpidament es capgirés el marcador amb accions d'Ivan i d'Àlex. Després d'una sèrie d'imprecisions i joc esbojarrat, va arribar l'empat del Teià, fet per Ramon. Amb el 2-2 es va arribar al descans. I a la represa, i després d'un gol per cada equip i empatant a 3 als primers instants, per fi es va imposar la qualitat del líder, que amb un triplet de gols d'Adri i un doblet d'Isaac es va deixar mig encarrilat al partit. Amb la comoditat dels resultats, els homes de Jaume Bolí van començar a jugar com saben, circulant la pilota i possessions llargues. I va ser Ivan qui va transformar aquest domini en un nou gol, que ja deixava sense opcions a un combatiu Teià. Amb aquests 3 punts, el Figueres continua una setmana més al capdavant de la taula classificatòria.